molt perquè estava tractant de cuidar molt del rei, de veure què li feia, i diuen que va enfadar-se, les va agafar del monyo, i per això en el vitrall tenim l'imatge d'un pare envolat perquè està agafant les filles del monyo quan es diu "os vaig a matar". Però dir que "os vaig a matar" és la frase que rodeja la sala. Tenim un friso, una sala sencera, una frase que diu en castellà: "La soberbia de vos matará a vos, vuestra soberbia os va a matar". I és el que va dir de veritat. I llavors, comença per allà. Per ahí podeu llegir la supèrbia. Sí, si després us matarà, ell se troceu d'ahí, us matarà. Ara dos, gira per ahí. I ja està. I torna a escriure la